L'any passat varen morir a les Illes Balears 8.562 persones, el que suposa un 7,1% més que l'any anterior. La pandèmia de coronavirus va provocar, en part, aquest increment, que a nivell estatal ha estat del 17,7%, amb quasi 493.000 morts el 2020, el que suposa la major xifra de defuncions en el país des de 1941. La comunitat on es va incrementar més la mortalitat l'any passat va ser Madrid, amb un 41,2%. Amb tot, Balears comparteix amb Navarra l'esperança de vida en néixer més elevada de tot el país, amb 83,4 anys. Pel que fa a la natalitat, el 2020 nasqueren a Balears 9.377 infants, el que suposa 300 menys que l'any anterior, amb un descens del 3,1%, la reducció més baixa de tot el país, on la mitjana nacional ha estat del 5,9%. El creixement vegetatiu, és a dir, la diferència entre els naixements i les defuncions, ha estat negatiu a totes les comunitats autònomes, excepte dos, Múrcia i les Balears, on hem tingut 815 naixements més que morts.